Benvinguts al meu canal, benvinguts a Parlem de Ciència. Ara aquí aniria una intro d'aquestes guais que tenen els famosos que jo no tinc, però tens el temps. A YouTube ja fa molt que hi ha molt bona divulgació científica en castellà i fa més, i n'hi ha molta més, en anglès. Però, i els que parlem català, per què mai ningú ha fet el pas de fer un canal de ciència en català? Serà per això que diuen que els catalans són bilingües i parlem i entenem el castellà? Tal i fa. Aquí tens el teu canal de ciència en català. En aquest canal parlarem de ciència. Ciència molt bàsica, pels que no teniu gaire coneixement científic. Ciència una mica més elevada, per aquells que ja teniu una mica de coneixement científic. Parlarem de notícies, de biografies, de fets curiosos, de ciència, respondrem preguntes que poder alguna vegada us heu fet, però us ha fet mandra buscar o simplement us ha fet mandra entendre què estàveu buscant. Així que, si vols aprendre ciència, si vols aprofundir en ciència, si vols comentar ciència, tant si tens un nivell alt com un nivell baix, però ho vols fer en català, aquest és el teu canal. Segurament no tindrem els millors muntatges, no tindrem la millor il·luminació, ni el millor so, ni les millors miniatures de YouTube. Segurament no tindrem el millor en res, però el que sí tenim és molta il·lusió, moltes ganes per començar aquest nou petit projecte i esperem que us agradi. Així que, si teniu curiositat, si voleu aprendre ciència, si voleu fer en català, aquest és el vostre canal i aquí us hi esperem. Som-hi!